Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Em diuen Joan Flash i he viscut en aquest barri Durant 20 anys. Un barri que no figura en la publicitat d'aquesta capital turística alacantina tan remarcable i que cal visitar-la, sens dubte, sense oblidar ficar-la en el traçat de les vostres agendes. M'agradaria que m'acompanyareu a descobrir-ne la història. Seguiu-me. Així que comencem amb la nostra ruta. El 1956 es va declarar edificable aquesta zona del Pla General d'Ordenació Urbana. L'empresari Alfonso Puchades Jou va adquirir una gran quantitat d'aquest terreny i va presentar el seu pla d'urbanització. Per tant, a partir de 1956 es van començar a traçar les carreteres per poder urbanitzar aquesta zona. L'origen del nom de Racó de l'Oix rau en la creença que en aquest indret s'embassaven les aigües dels temporals, en xicotets estanys que s'escalfaven i produïen oix, que significa fàstic, nàusees. Com a curiositat, el 1964 es van asfaltar els trams de Serra Gelada perquè pogués passar la volta ciclista a Espanya. El 1972, l'arquitecte Juan Antonio García Solera va redactar el Pla Parcial Serra Gelada, per encàrrec del propietari Alfonso Puchades, pla que abastava quasi la totalitat de Serra Gelada, en què proposava una solució en tapís. És a dir, Heus ací uns quants bungalows que escalen i omplin l'escarpada orografia del terreny. una altra curiositat és que també volien incloure la construcció d'un port esportiu, però no es va realitzar. Ens trobem al final de l'avinguda de l'Ametlla del Mar de Benidorm, al Racó de l'Oix, al barri del Racó de l'Oix. Això és una estàtua de bronze amb un home cavalcant un dofí, Representant un homenatge a un art molt practicat, amb una activitat molt practicada a Benidorm. l'art de la pesca. L'escultor d'aquesta estàtua és Juan Dávalos i va ser instal·lada l'any 1985. Mirem-la per l'esquena. A un costat de l'estàtua de Dávalos tenim l'edifici d'Almadrava, on s'ubicava el magatzem de l'Almadrava, operatiu fins als anys 50, i tot just a la vora el punt on s'amarraven les barques de pesca. L'Almadrava és un ormeig, és a dir, és un conjunt de pesca de grans dimensions que es posava a la vora de la costa per a capturar tonyines o peixos migratoris. L'Almadrava escalava, és a dir, es submergia sota l'aigua per poder fer la captura de peixos. Però qui dirigia l'Almadrava? Un patró d'Almadrava, que té el nom d'Arraix, i el subpatró és el Arraix. Arraix, que en castellà és Arraez, també és un cognom. Un Arraix gestionava 40 persones treballant l'Almadrava. L'Almadrava al segle XVIII a Benidorm era molt important i pertanyia als ducs de Medinaceli, que no l'explotaven directament, sinó que l'arrendaven al mes dient. Sistema continuista, per cert, per part de l'Estat, quan al segle XIX es va abolir el règim senyorial i, per tant, es va transferir l'Almadrava de Benidorm a l'Estat, que va continuar arrendant-la al mes dient. Benidorm va combatre en el bàndol republicà, com la major part del litoral valencià. Alguns dels xalets de la zona es van habilitar com a hospital de sang, psiquiàtric i colònies per a nens de Madrid. Al principi del segle XX, però, la sobrepesca va disminuir el nombre de captures, que van deixar de ser rendibles als anys 50. Concretament, l'any 1952 és l'any en què va acabar l'art de la pesca, la pràctica de l'art de la pesca a Benidorm. Pel que fa al salari, els homes cobraven el 7% del producte Peix. Però, atents, si no hi havia producte,
no hi havia sou, no cobraven. I la campanya era del febrer al juny. Entre el 15 i el 20 acabava la campanya de pesca. I és que el topònim de Punta Llissera també al·ludeix a aquesta activitat marítima. Allà es calava la llissera. La llissera és el nom d'un altre art de pesca semblant a l'almadrava. A Santa Pola hi ha el topònim de Platja Llissa. En qualsevol cas, també es va calar a prop de l'actual nucli urbà. Tant l'almadrava com l'almadrava llissera, o simplement llissera, s'utilitzaven per a capturar espècies que nedaven per aquesta costa, com ara tonyines i llisses cabudes, també anomenades llisses lobarreres, en castellà, atunes i mújoles. Cal dir que els pescadors de Benidorm van destacar en aquest art de pesca des del segle XVI. El 1579, uns pescadors sicilians van acudir a les costes de la Marina Alta amb un recent inventat sistema de captura de tonyines. Però no van obtenir bons resultats. Així que el 1580 es va tornar al sistema de l'almadrava perquè els era més productiu. Benidorm no va construir defenses antiaèries, però sí que va fer alguna cosa per defensar-se d'un possible desembarcament, el qual mai es va produir. Això és l'orifici d'obertura d'un niu de metralladora, que n'hi havia 5 a tot Benidorm, però només se'n conserva aquest. Els altres van desaparèixer a causa de les inclemències del temps o de l'acció de l'home. Aquests nius de metralladora formen part d'una xarxa que s'estén des de Cadis fins a Girona, que va ser bastida per l'exèrcit republicà, bàndol al qual va pertànyer Benidorm. Tot el litoral valencià, de fet. L'artilleria que manejaven els 5 nius de metralladores era de mig calibre. Era la defensa especial contra aeronaus a fi d'observar l'arribada d'avions de l'exèrcit franquista i d'alertar l'artilleria antiaèria, a l'aviació i a la població civil. El cas és que només van comptar amb prismàtics i l'oïda. Si s'albiraven avions enemics, havien d'avisar ràpidament al lloc de comandament de Can Fali per ràdio, per tal d'informar sobre l'hora d'observació i el rumb de l'avió. Tot seguit es refugiaven baixant a la cova del Barber, on van construir unes escales per accedir-hi amb més rapidesa. Aquesta situació va durar fins al 30 de març de 1939, quan es va constituir l'Ajuntament del nou règim. Així doncs, el poble de Benidorm, amb uns 3.000 habitants durant la Guerra Civil, va patir alguns bombardeigs. I encara el dia 29 de març de 1939 van morir una dona gran i una xiqueta, víctimes d'un atac per l'aire. Benidorm no va construir defenses antiaèries, però sí que va fer alguna cosa per defensar-se d'un possible desembarcament, el qual no es va arribar a produir. Aquest fragment del mur del Mediterrani, és a dir, el niu de metralladores únic que queda a Benidorm, representa un testimoni de la Guerra Civil que van patir de l'any 36 al 39. Patrimoni Que hauríem d'explotar amb turisme. Aquest sistema de vigilància es va mantenir fins el 1830, quan va finalitzar la pirateria nord-africana. Però, durant la Guerra Civil Espanyola, aquesta zona va tornar a recuperar la seva funció de vigilància militar, ja que va formar part de la xarxa d'observatoris de l'exèrcit republicà que cobria tot el litoral alacantí. hem pujat a 237 metres d'altitud, que és on s'ubica la creu de Benidorm, duta a muscles per la gent que seguia la Santa Missió l'any 1961, per alliberar el mal sentiment dels cristians per l'arribada dels biquinis dels estrangers. I és que el batlle de l'època, l'alcalde de l'època, volia conjuminar l'economia amb l'església, i per això es va arribar a l'acord que
que va culminar en la instal·lació d'aquesta creu per eximir-se d'un malestar moral a causa de la lleugeresa indumentària que comporta el biquini. Pel que fa a les dimensions de la creu, Templària fa 7 metres i d'alçària fa 14 metres. Resulta que aquesta creu no és l'original, no és la primera que van posar la Santa Missió, ni és la segona, perquè calia canviar de la fusta a un material més durador com és el metall i, a més, il·luminar-la. Està il·luminada. A la nit brilla. Aquestes són les vistes que s'aprecien des del mirador de la creu. Part del trajecte del Parc Natural de la Serra Gelada es pot fer amb cotxe, tot i que després s'ha de canviar i continuar a peu. Però com va plegar la creu fins ací, fins a Serra Gelada? Doncs el dia del perdó es va organitzar una processó, a peu evidentment, que va eixir des de l'església de Sant Jaume i Santa Anna i va continuar per la platja de Llevant, que és la que veiem al darrere, tot al muscle dels fidels fins a arribar al punt de 237 metres del Parc Natural de la Serra Gelada, que és l'entorn on ens trobem. I aquesta jornada es coneix com el Dia del Perdó. La darrera setmana de desembre de 1961, el pare Salvador Perona va organitzar la Santa Missió, que era una setmana evangelitzadora, que va concloure amb la plantada d'una creu pesant feta amb pals de línia elèctrica. Doncs bé, la Santa Missió va ser una pràctica religiosa sorgida després de la Guerra Civil. Uns sacerdots missioners es van desplaçar a Benidorm per a instruir mitjançant sermons la població. Instrucció feta també amb jornades de catequesi per a xiquets i adults. Servia per a preservar els bons costums de la vila, amenaçats per les excessives llibertats morals de les seues platges. El biquini és una peça de bany que exhibia parts del cos que la decència acostumava a tapar. Per això calia mostrar un penediment. Amb aquesta creu, els habitants de Benidorm van demostrar que no eren tan frívols i que seguien sent bons cristians, tot i les llibertats que es prenien els turistes estrangers. El bisbe d'Oriola a Alacant hauria amenaçat al batlle Pere Saragossa de col·locar un cartell a l'entrada de la població en què posés Benidorm, l'infern. Precisament per fer els ulls grossos sobre l'ús del biquini a les seues platges benidormeres. No obstant això, aquell alcalde de Benidorm va aconseguir el suport de Francisco Franco enfront de les molestes autoritats eclesiàstiques. I és que Pedro Zaragoza va argumentar que calia incrementar les divises generades gràcies al turisme internacional. És per això que calia ser permissiu amb alguns dels seus hàbits. Al meu darrere tenim la cala Almadrava, d'aigües cristal·lines i fons rocosos. Això sí, no la confongueu amb la cala del Ticimo, perquè estan l'una al costat de l'altra. La cala de l'Almadrava és la que està més a prop de la ciutat. I la cala del Ticimo és la que està més a prop de la creu. Ens trobem a la part més seca del Parc Natural de Serra Gelada, que correspon a la part sud-oest. Resulta que la cala Ticimo és la culminació d'un barranc de 700 metres de longitud format per l'acció erosiva de les aigües de pluja. És a dir, és el final de la llera del llit de les aigües de pluja que arriben a la cala de Ticimo, que conté una platja tranquil·la amb aigües calmades, formada de pedra i sorra. Baixem-hi! La cala de Ticimo. Aquest tipus de cales eren l'amagatall favorit de les naus nord-africanes fa segles. Tant la cala com el barranc es diuen Ticimo, el nom complet del qual és Joaquín Antonio Orquín Oriola, propietari d'aquesta casa en ruïnes avui en dia.
Joaquín va construir els bancals per plantar garrofers i també una caseta de camp, de la qual encara queden les ruïnes. La casa de Tichimo està en aquest estat actualment, en ruïnes. Hi ha una ximenera, hi ha un aljub, hi ha bigues, hi ha una escala que encara perdura, hi ha unes quantes finestres. Com podem veure, encara es mantenen parts de l'enlluït amunt, més amunt. Està a punt de caure. Tichimo va construir els marges de pedra que veiem al darrere, que forma part d'uns quants bancals, on conreava garrofers. De fet, encara en queda algun garrofer i garrofes. És el succedani de la xocolata. Aquesta és la part baixa del barranc de Tichimo. Als peus d'aquest penya-segat veiem una cova, la qual és alta i poc profunda, amb l'entrada a nivell de la mar. Es tracta de la cova del Barber, a la part alta de Punta Llicera, un lloc que va servir per alertar la població del perill que suposava l'arribada de naus corsàries. El rei de València, Vespasià Gonzaga, va promulgar unes ordenances l'any 1673 detallant com havia de vigilar el soldat que hi havia a la cova abans anomenada Montcaixer i que ara es diu del Barber. La part que havia de vigilar el soldat de la cova s'estenia des de la punta Pinet a la mateixa cova, que correspon a la cala de l'Almadrava actual. Però quina és la punta del Pinet? Aquella. I quina és la cova? No es veu des d'ací, però està situada a l'altra banda de la cala de l'Almadrava. És a dir, aquests dos ixents representen els extrems de la cala de l'Almadrava. Hi ha proves que hi havia un vigilant ací el 1627. Havia d'estar atent per si les naus corsàries s'ocultaven en alguna cala veïna. Cal recordar que el racó de l'Oix era una zona despoblada en aquell temps. Així que els musulmans es van refugiar ací amb la intenció d'atacar les naus cristianes. Per alertar la població de potencials atacs enemics de Nord-Àfrica, el Regne de València va manar construir un sistema de castells i de torres de guaita, unes 65. Una n'és aquesta. Aquesta construcció és la Torre de les Caletes, construïda en l'edat mitjana entre els anys 1555 i 1557, situada al damunt de la punta del Cavall. Com que al segle XVI es va generalitzar l'ús de l'artilleria, es va recomanar que la base de les torres fora redona, perquè d'aquesta forma resisteix millor l'impacte dels projectils. Des de la Torre de les Caletes fins a la Punta Can Fali, que és on hi ha el castell de Benidorm, hi ha una distància de mitja llegua, és a dir, 3 quilòmetres, si considerem que la llegua era valenciana. I des de la Punta Can Fali fins a la Torre de l'Aguiló hi ha també mitja llegua. La distància habitual entre les torres de guaita solia ser d'una llegua, que equival a 6 quilòmetres en el cas d'una llegua valenciana.
La Torre de les Caletes, la Bombarda i la Bellaguarda estan també a mitja llegua entre si, per com de complicada era l'orografia de Serra Gelada. Les torres de Guaita van servir de refugi als encarregats de la seua vigilància. L'estiu de 2016 es van realitzar treballs d'excavació i consolidació d'aquest enclavament per part del Servei Provincial de Costes. Al segle XV, tota la població de Benidorm va ser presa captiva pels corsaris nord-africans i només van poder salvar-se a aquells que es van poder pagar el rescat. Però Benidorm no va ser l'única que va córrer aquesta sort. Altea també. El trosset de terra xicotiu dins de la mar que veiem és l'illa Mitjana. Tenim dos penya-segats, cliff en anglès, i més enllà hi ha el far de l'Albir, que per cert, això per a un proper capítol. Un turisme que va transformar la petita villa de 3.000 habitants a una ciutat turística de 70.000. I així acaba la nostra apassionant visita per la història del racó de l'Oix. Esperem que us hagi agradat. No us perdeu l'oportunitat de visitar aquesta meravellosa zona de Benidorm. Gràcies per la vostra atenció.